Som els nens i nenes de primer d'Institut Escola Oriol Martorell. Com que vam triar dir-nos flors i abelles, hem estudiat com ho fa la flor per fer un fruit i ara us ho explicarem. Per començar la investigació necessitàvem veure flors. Vam anar al parc de la Guinaueta a veure quines flors hi havia. Com era el mes de febrer, en vam trobar poques. Per això vam començar a portar flors a casa. Les vam observar i vam fer hipòtesi sobre què els hi podia passar. Ara escoltareu el que vam pensar que els podia passar. Jo que quan més duri, més bonica serà. Es macira i es morirà. En 15 dies, o en 5 o en 20 dies, o un any. Jo crec que són artificials perquè són molt perfectes. Jo crec que és natural perquè mira per on han tallat i el capull. Va aprofitar que a l'escola tenim un hort per plantar i fer créixer aquesta planta sense saber què en sortiria. Vam fer les nostres hipòtesis. Ara ho escoltareu. Potser cebes, una flor qualsevol. Maduixeres perquè l'avi en té a l'hort. Al cap d'uns dies ho vam descobrir, perquè va sortir el fruit, les maduixes. Una altra activitat que vam fer va ser una excursió a Campanosa per conèixer coses de les flors i de les abelles. Ens van explicar el motiu de per què les flors són tan boniques i la feina que fan les abelles. Ara ho escoltareu, escolteu, escolteu. Flors tenen dibuixat o tenen la forma de l'insecte que les ajuda a pol·linitzar-se. Les flors es vesteixen com amb una forma d'un insecte. Les flors són boniques perquè així ens venen més abelles o algun altre animal i es poden reproduir més plantes. Després d'haver buscat informació per entendre com ho fa la flor per fer un fruit, vam voler fer unes maquetes que representessin el que havíem entès. Cada classe va fer les seves per grups. La classe de les abelles van fer cada taula una abella. Com se'ns desmuntava, vam decidir fer-ne una entre tots i vam acordar fer-la amb plastilina. Cada taula va fer una part del cos, cap, tòrax, abdomen i un altre grup a les potes. La classe de les flors les van fer per grups. Ens va costar perquè amb el pes de la plastilina se'ns destrossava i també vam decidir fer-ne una entre tots. A la visita a Campanosa vam poder entendre moltes coses i sobretot la importància de les abelles. Hem anat a l'hort força vegades i hem vist sempre abelles i insectes a les flors de les mates i dels arbres. Quan vam obrir una de les flors que vam portar a classe, vam observar unes boletes i quan ho vam veure a través de la lupa màtic vam constatar que eren els òvuls de la flor. Ho podeu veure a la foto capturada. Ara us ensenyarem el vídeo que resumeix tot el que hem après i que ha quedat representat amb les maquetes. Voleu saber com ho fa la flor per fer un fruit? D'una llavor creix la tija i de la tija la flor. Quan un insecte o una abella ve a xuclar el nèctar de la flor, se li enganxa el pol·len a les potes i al cos. Quan vagi una altra flor, li caurà el pol·len de les potes a l'estigma. El pol·len anirà a l'estigma avall fins trobarà els òvuls on
començarà a créixer un fruit. Dins del fruit hi trobarem la nova llavor per continuar el cicle de la planta. Per això hi ha tantes flors al món. Mentre anàvem aprenent les coses de les flors, ens anàvem trobant noves preguntes per investigar. Algunes ja les hem après, d'altres ens serveixen per continuar estudiant. Hem après un de molt important, que us direm perquè aneu pensant. Heu pensat mai la importància de les abelles? Ens ajuden a sobreviure. A tots els éssers vius, què faríem sense elles?